ens hem trobat amb un govern absolutament desnortat, amb un govern absolutament obsessionat, que governa d'esquena a la gent i que, bàsicament, el que ha fet, el que ha aconseguit, ha estat dividir la societat. Avui comentàvem que molta gent té la sensació de que el govern del senyor Bauçà, la seva virtut ha estat la capacitat de treure el pitjor de la nostra societat, el pitjor com a persones, com a individus. El parlamentari, de més, el que considera que s'han d'invertir les prioritats, que hem de pensar en les persones, aquesta obsessió per l'austeritat i per els dèficits s'ha d'haver acabat, s'han de pensar en les persones, han de marcar un rumb, que el govern no té el rumb clar, l'ha perdut des de fa molta estona, si és que a qualque moment l'ha tingut, i els objectius, per tant, han de ser governar per la societat, governar per la gent, i cohesionar la societat, en lloc de dividir-la, que és el que està aconseguint aquest govern. Per això nosaltres ens marquem una sèrie de prioritats. La primera és canviar rumb de l'economia. Rumb de l'economia com a objectiu important de crear llocs de feina, però llocs de feina de qualitat. En aquests moments el govern, cada vegada que surten xifres de creació de llocs de feina, però són llocs de feina precaris, llocs de feina per hores, per setmanes, llocs de feina que s'acaben una vegada que acaba la temporada turística, no ens serveixen. Hem d'anar, per tant, a un objectiu, com deia, de prioritzar les persones, no el dèficit, i en aquest sentit presentarem tota una sèrie de proposicions no de llei. Hem presentat tota una sèrie de propostes en el pla d'ocupació, principalment ens fixarem en una garantia de l'ocupació juvenil, que ha de ser una prioritat, perquè en aquests moments estem amb taxes d'ocupació, de manca d'ocupació juvenil per damunt del 50%. Una altra serà la regeneració de la política i democràcia, una altra de les nostres prioritats. En aquests moments no hi ha respecte a la pluralitat, no hi ha respecte a la transparència, no hi ha respecte a la participació democràtica, s'ha de lluitar contra la corrupció i hi ha d'haver més democràcia. En aquest sentit, per exemple, continuarem amb la nostra crítica en el sistema dels indults. Una de les primeres proposicions, evidentment, serà dir no en aquest indult del senyor Matas, a no perdre drets. Lògicament, ara en aquest moment s'ha de fer una defensa aferrissada dels drets de les dones en qüestió com l'avortament, o, per exemple, la retirada dels expedients disciplinaris que s'han fet en el sistema, en els directors d'instituts a Menorca i a Mallorca, i que s'acabi d'una vegada per totes aquesta persecució a tot el col·lectiu d'educadors que està duent a terme el govern de les Illes Balears.